Aquesta sala està dedicada exclusivament a Josep Grau Garriga, que és una de les figures més importants del tapís i de l'art tèxtil a casa nostra. Aquí podeu veure que els tapissos ja s'han desprès d'aquella dependència de la pintura. Aquí ja no es representa a través del dibuix, sinó que s'expressa a través dels gruixos, a través dels materials, a través dels volums, i aquí podeu veure obres que són completament tridimensionals, que se separen de la paret, com en aquest tapís que es diu La Crosta. Grau Garriga incorpora materials pobres com el juta o el cànem, que no formaven part del món del tapís, sinó que formaven part del món dels camps en què ell va créixer. En aquest tapís es diu Record d'infància, doncs ell evoca aquests records del Sant Cugat de la seva infantesa. Un altre element important en l'obra de Grau Garriga és la incorporació dels objectes viscuts, en aquest cas roba personal seva i de la seva família, que podreu veure en aquest tapís coses nostres que ell incorporava a través del collage i que ho feia tant en el tapís com en la pintura.